Jo és que des d'aquí, sincerament, volia preguntar al senyor Dolçat, que no es pronuncia mai sobre el tema aquest en els mitjans públics, per què desatén el resultat de la consulta que es va celebrar a Lloret, on 1.269 persones van acudir i van manifestar amb un 85% l'oposició en aquest projecte. Això és una injustícia a la ciutadania. I voldria preguntar tant al senyor Dolçat com al senyor Orobitg per què desatén un resultat tan clar d'una consulta que, a més haurien d'haver promogut ells, segons el seu programa electoral, i que votants seus que els van votar a les seves llistes van acudir en aquesta consulta i ens van admetre doncs, que estaven enganyats perquè no havien votat la llista d'aquests dos senyors, però ells no estaven a favor de l'autopista i que els van votar perquè en el programa doncs, hi havia compromís de celebrar una consulta entorn d'aquest tema, no?, en concret. I és que això és un frau democràtic. En aquesta consulta, a més, van opinar el doble dels ciutadans que van acudir als pressupostos participatius. O sigui, els pressupostos participatius van votar 644 persones i en aquesta consulta van votar 1.269. O sigui, és el doble. I jo pregunto al senyor Dolçat per què s'escolta i s'acata el resultat dels pressupostos participats i, en canvi, no s'acata el resultat de la consulta entorn de l'autopista. O sigui, això és una injustícia. I si van acatar els pressupostos participatius, tenen el doble de raons per acceptar l'oposició de la ciutadania a la C32, tal com va expressar en la consulta que vam organitzar. Jo trobo faltar explicacions a la ciutadania respecte a aquest punt, francament.